llarg, sobretot marcant molt bé la preparació del cos, i de 250 a 750 metres farem una sèrie al ritme de competició. Vale? Va. Nova folia, I llavors en Guillem agafa el bot, els rems i cap a l'aigua. Ai, que molta soltura ara, estem escalfant, sense pressa, paciència amb el cos, primer les cames. Això és l'escalfament. Sí. Ara estem escalfant. Ara estem escoltant. Estem escalfant. O sigui, ella ara sembla que no faci cap esforç de res. Exacte. I s'està cansant, ara ell podria va a 150 pulsacions per minut. El seu cor va a 150, no? Sí, clar, però en competició aquests nois poden arribar a poder alguna 220 pulsacions per minut. Arribem a un extrem de l'estany. 500 metres, Guillem? Sobretot molt concentrat ara. Imagina't que estàs a la sortida d'uns Jocs Olímpics, Al costat hi tens Itàlia, Alemanya, Estats Units, Austràlia... Els sevillanos. Els sevillanos. I comença l'entrenament. Preparat? Va! Aquí, molt bé! Va, Guillem! Molt bé, aquestes cames! Som-hi ara! Vinga, al màxim! Aquí! Seguim! En tot, Guillem! Cames, cots i braços! Vinga, que pots una mica més! Som-hi, que pots una mica més! Atenció, que arribem a la meitat de la prova! Vinga, una mica més! Som-hi! Ja ho tenim! Uns 30 metres! Esprint final! Barra lliure! Últimes parades! Cots i braços! Cots i braços! Vámonos! Vámonos! Vale, Guillem! Que has arribat! Has fet el teu rècord personal! Rècord personal! Bé, Guillem! Bé, Guillem, bé! Bé, tio, bé! És al·lucinant. De veritat, Guillem. Em va agradar molt poder veure l'esforç, la dedicació, el patiment que hi ha darrere d'un esport d'elit com el rem. Guillem, l'any que ve, a pels sevillanos. Sí? Sort, campió.